Aquesta setmana els alumnes de 5è de l'Escola Pompeu Fabra i del Verge del Roser, participants al projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, han presentat a l'Ajuntament els 7 prototips escollits per cadascuna de les 3 cooperatives, 2 del Pompeu Fabra i una del Verge del Roser. Avui li hem ensenyat a l'Ajuntament els prototipus que hem fet per vendre a la Fira de Sant Jordi. Cadascú dels nens havia fet uns quants i d'aquells vam escollir 10 i després 7. I els que avui us hem presentat són els que farem. Doncs hem vingut a exposar els nostres 7 prototips que seran venguts i creats el dia de Sant Jordi, que anirem al Molí de Can Batlle a fer la nostra paradeta i vendre'ls. L'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, i les tècniques del Departament d'Educació i Promoció Econòmica, Cristina Ludenya i Sílvia Magdaleno, van ser les encarregades d'escoltar de primera mà el procés de creació, el preu de producció i el possible preu de venda de cadascun dels prototips. El resultat va ser molt positiu i les propostes presentades van destacar per l'originalitat i la sostenibilitat, deixant palès el talent i la destresa dels alumnes. Tenen molta creativitat per part vostra i que també, en alguns casos, són idees també sostenibles, no? que va molt bé perquè sabeu que hem de cuidar el nostre planeta i tenir aquestes idees que podem reutilitzar materials que tenim per casa, doncs jo crec que és una molt bona idea. Així que us felicito per la feina. El següent pas serà començar a produir per enllestir tots els productes a temps per a la Fira de Sant Jordi. El projecte està sent un èxit a nivell educatiu i didàctic i alhora molt engrescador per als alumnes, que ja valoren molt positivament aquesta experiència. Estem molt contents i que ens agrada això de fer una cooperativa i ens fa molta il·lusió. És molt emocionant i molt divertit perquè aprenem a treballar en grup i a col·laborar tots. Doncs va molt bé, estem molt contents del nostre progrés i del nostre treball executat i una meravella.